Són veïnes de la Barceloneta. La majoria hi han nascut o fa molts anys que hi viuen. I és aquest bagatge de vivències i records el que es pot veure a la mostra Identitats Barceloneta dona veu. Recordar moltes coses tendres, perquè hem viscut moltes coses. Jo jugava al carrer, quan el meu germà, amiguetes, els seus pares se coneixien, els mares no es coneixien, i era una família. Moltes coses d'aquí que estan explicant les meves companyes de la infantesa, jo no les sabia. I llavors tot això per mi ha sigut una experiència més en el meu saber. Es tracta de la memòria oral i col·lectiva de 5 dones que participen en el grup de lectoescriptura del Casal de Gent Gran de la Barceloneta. Totes elles amb diferents procedències, les seves memòries i les seves històries. Podeu llegir que les històries més representatives seves estan exposades i podeu tenir també el so de tot. Hem recordat sons de l'antiguitat. I també me'n recordo molt de la sirena del Vulcano, que el meu marit treballava allà. L'exposició es presenta en suport visual, sonor i escrit, 3 maneres diferents de posar en valor la memòria de les dones de la Barceloneta.